El que tenim aquí és una proposta magnífica del Festival Grec de Barcelona que encaixa perfectament amb aquesta idea que tenim al museu, que és que la Sala Oval del museu és la gran plaça pública, el museu és un espai obert de la ciutat, un espai de participació, i aquí tenim una peça artística, però que permet justament la implicació, la participació dels visitants, amb una coreografia, si voleu, accidental, que es produeix a dintre d'aquest espai que tinc a la meva esquena. Per tant, ens sembla l'ús perfecte del gran hall del museu, no? Projectes públics, artístics i per a tothom, no? Aquest és un espai, aparentment, és una mena de castell, no? Inflable, tot blanc, que té una superfície, com diu el seu nom en anglès, bouncy, és a dir, plena de bonys, on és molt difícil, diguem, mantenir l'equilibri, i on la interacció de la gent que hi ha dintre provoca moviments de tu mateix i dels que tens al costat. És un espai que des de fora no es veu i que, per tant, pots, diguem, interactuar amb l'espai lliurement aquí dins, no? Bé, el Grec és un festival de ciutat i ens agrada aquesta idea de plaça pública. Aquí a la Sala Oval del Món és un espai meravellós, és fantàstic, estem realment contents d'aquesta sinergia, aquesta col·laboració entre el Museu Nacional d'Art i el Festival Grec, i convidem a tothom a venir a saltar aquí durant aquests dies d'estiu.